tema del fútbol. El futbol no és sempre marcar gols, és més treball en equip tot i ser més petit. M'agrada molt el futbol. Un deporte. Con tanto esfuerzo, el deporte es difícil. Eso sí, no imposible. L'esport és vital. Si vols jugar, t'hauràs d'esforçar. Si vols saltar fins al més enllaç, hauràs de córrer les teves metes. Hi ha esports que es fan a l'aire lliure i altres que practiquen al pavelló. Hi ha gent que fa esports per viure i altres per diversió. La passió d'un esport. Marcar un gol és una sensació agradable i també de molta felicitat. Vaig celebrar-ho amb moltes dones ja que el futbol és passió i dedicació. El món és d'esport. El sentiment del bàsquet no es compara amb el del futbol. El primer fa moure el teu esquelet i el segon has de marcar un gol. Molts esports genials. Molt bonic el partit quan els veus a la nit. Pots anar a Irlanda per animar a la banda. És molt bo el basquetbol, igual que quan fas el futbol. I és divertit el ciclisme tant com l'atletisme. Esport divertit. El futbol és un esport i també pot ser un art. Es pot jugar a l'aire lliure i pot arribar a ser molt divertit. Alguns són lents i altres actius. Alguns són forts i també negatius. I altres són molt atractius i són molt nutritius. Un equip, un planeta. Si la pilota només la xutes, has de ser espavilat. Podràs arribar a ser famós i amb uns quants gols. Tens un equip i un planeta. Reps un trofeu si guanyes. Uns equips amb qui competir i de vegades entrevistes. El meu fantàstic gol. Quan marques un gol, saps que és un futbol. Jo amb ganes de futbol i amb ganes de marcar gol. Me'n recordo aquell gol que el va celebrar un sol. I jo ho vaig celebrar amb totes les ganes del món. Sempre aprovo. Hi ha moltíssims esports diferents, com per exemple el bàsquet, el futbol o el tenis. Alguns poden ser individuals o col·lectius, i també alguns lents i altres actius. Gimnàstica rítmica. La simpatia i la gimnàstica rítmica per guanyar tots junts en l'estall. Per millorar has de practicar, per no fer-te mal abans has d'estirar. L'esport és divertit. Poden ser individuals o col·lectius, com alguns lents i altres actius. L'esport fa que et moguis molt i el millor és que això és bo. La pilota. Havia agafat la pilota per anar a jugar a futbol amb els meus amics. M'agrada el futbol per marcar un gol. La pilota de futbol es tova com un ou i esclata a la cara d'un bou. Poema dels esports. La pilota puja cap a dalt si la golpes amb una raqueta. La pilota de vòlei puja cap a dalt i va golpejar molt fort la pilota. Quan la pilota la golpeja molt fort i pots fer un punt extra. La pilota de futbol se golpeja amb el peu i tens que marcar gol. Vida a l'esport. Hi ha molts esports, com ara bé el bàsquet, el futbol i el hoquei. Alguns es fan al poliesportiu i tots aquests són molt vius. Alguns es fan individuals i uns altres grupals.